soc Javier Herrero, soc de Benaguasil i sóc el creador de Mas de Bon Dia. Especial a Mas de Bon Dia el que fa és que són tots els productes d'ací, són els nostres productes, els que hem consumit, els que consumien els nostres avantpassats, els que segueixen una tradició, tenen uns sabors, tenen unes qualitats i al fi i al cap són els nostres, són de quilòmetre zero i que, com dic jo, que tots els productes tenen truco i el truco és que són de veritat. Produïts per famílies, per gent com nosaltres. Pues la idea naix que sempre volia haver fet algun projecte i pues, n'hi havia que fer alguna cosa per posar en valor totes les coses que tenim, que són moltes i molt bones. L'any passat vaig fer l'itinerari d'emprendedors de la Mancomunitat, pues, me varen guiar, me varen ajudar i a tota hora que els seguidrà pues, han estat ahí per resoldre totes les preguntes que tenia i per ajudar-me, per demanar les subvencions, que al final hem aconseguit. És molt útil perquè el camí de l'emprendedor és molt solitari, entonces no és complicat en qui parlar les coses, n'hi ha moments que te sents molt a soles i pues, que tingues experts al teu costat, que envies un WhatsApp o fas una telefonada i en seguida te contesten i t'ajuden en tot el que poden, pues, té molt de valor.